La televisió ha de mimar a totes les persones que la veuen, a tots els tipus de públic que tenen. Però en especial han de tenir cura dels infants. Determinats tipus de continguts no es poden emetre en horari infantil i determinades franges horàries estan dedicades als més menuts de la casa. Fa alguns anys, els que érem nens i nenes podíem trobar dibuixos i programes infantils abans d'anar al col·legi i sobretot quan tornàvem, a partir de les 5 de la tarda. Qui no recorda a Heidi o al Super Ratón o a Spinetta i a Epi Blas? Ara els nous horaris laborals i les activitats extraescolars han fet moure d'horari alguns programes d'aquest tipus, però com no, segueixen havent-hi. A Gavà Televisió hi ha un espai infantil que va marcar època, un programa que tenia com a protagonista un estrany personatge que només podien veure els nens. Anava per les escoles de la ciutat, fugint del caçador que el volia atrapar. Avui recordarem el Babarrum! He vingut fins a aquesta platja per supervisar com uns dels meus criats cacen estrelles de mar. No pensareu que tots els animals que tinc al meu zoològic els caso jo. Altres coses tinc a fer, com trobar el Babarrum, per exemple. Hola, nens! Oh, quin edifici més gran! És el Col·legi Santo Ángel. Acompanyeu-me a veure què trobem. Mira, quants amics! Deu ser l'hora del pati, el més divertit! Hola, benvinguts al Telenotícies del Col·legi Santo Ángel. Hola, em dic Víctor i m'agradaria ser pilot de gran perquè vull veure el que se sent en l'aire. Bueno, aquella ciutat que hi ha allà és Terrassa, ¿vale? Això són els túnels de Vallvidrera. Aquí sota és Rubí. Aquest matí Gavà ha estat l'amfitriona d'un grup d'alcaldes del Baix Llobregat amb un objectiu comú, aconseguir que l'autopista de l'A16 tingui un tercer carril. D'aquesta manera es volen evitar els embussos que s'hi produeixen els dies més conflictius de l'any. Dies conflictius com els que s'acosten amb el bon temps i amb la dèria per anar a la platja. Els alcaldes de Gavà, Viladecans, Castelldefels, Sant Boi i el Prat demanaran al conseller de Política Territorial, Pere Macias, que s'ampliï a 3 el nombre de carrils de l'autopista A16. Els representants dels 5 ajuntaments que s'han trobat aquest matí a Gavà consideren que l'A16 ja ha arribat al límit de la seva capacitat. La gota que ha fet vessar el got ha estat l'obertura de l'autopista Pau Casals, que és la continuació de l'A16 de Sitges al Vendrell. Des que es va obrir, ara fa 2 setmanes, ja s'han patit 2 grans embussos i cada dia es pateixen més retencions a les hores punta. La posada en marxa de l'autopista va comportar la instal·lació de nous polígons industrials al Baix Llobregat Sud. La proliferació d'aquests equipaments, juntament amb les grans superfícies comercials i l'augment de població, ha fet créixer el flux circulatori en aquesta via. L'any 92, quan es va construir l'A16, ja es preveia una possible ampliació i per això es van expropiar els terrenys que han de permetre un carril més per cada sentit. Bé, no es va fer en el seu dia per problemes pressupostaris. Cal tenir en compte que la proposta inicial que vam tenir en el seu dia els ajuntaments de la zona va ser que aquesta carretera només tindria un carril per banda. En el seu moment els ajuntaments ja van dir que allò era absolutament insuficient i que seria un carril que naixeria col·lapsat d'entrada. Desde lejos me intentas despistar, pero no te das cuenta que
cuerpo y tu sonrisa al verme echa a volar y un nudo en la garganta no te deja respirar. Y enamorada de ti, sin saber cómo ni cuándo, siempre buscando un porqué, te quedas ahí sentado. Y enamorada de ti, sin saber cómo ni cuándo, ahora siento el calor, ahora te voy buscando. Una mirada oculta, un extraño pensar. Hoy sí te lo aseguro, llegar a este final. No creas que me rindo, no creas la verdad. Aunque parezca raro, yo ya sé vivir sin más. Y enamorada de ti, sin saber cómo ni cuándo, siempre buscando un porqué, te quedas ahí sentado. Y enamorada de ti, sin saber cómo ni cuándo, ahora siento el calor, ahora te voy buscando. Y enamorada de ti, enamorada, cuando enamorada de ti, enamorada de ti, enamorada, cuando enamorada, enamorada de ti, sin saber cómo ni cuándo, siempre buscando un porqué, te quedas ahí sentado. Enamorada de ti, sin saber cómo ni cuándo, ahora siento el calor, ahora te voy buscando. Y enamorada de ti, sin saber cómo ni cuándo, siempre buscando un porqué, te quedas ahí sentado. Enamorada de ti, sin saber cómo ni cuándo, ahora siento el calor, ahora te voy buscando. Titelles, veniu, veniu. Titelles, sortiu del niu. Sin los almogávares, no ocuparía yo agora lo trono de Sicilia. ¡Oh, majestad! Ya sabéis que serviros es un alto honor. ¡Ay, venga ahí! Y que ese culito no pase hambre. ¡Ay, qué bien has saltado! ¡Qué gracia tiene la tía! Al Babarrum, els nens i nenes ens deien que volien ser de grans i nosaltres els portàvem a veure algú que tenia aquesta professió. Vam anar a veure infermeres, futbolistes, models, jutges, pilots. El programa va començar l'any 2003 i va acabar el 2005.
No creiem que cap d'ells hagi aconseguit encara el seu objectiu, però ens hem creuat amb alguns i Déu-n'hi-do el que han crescut. Igual que Gavà Televisió, que també se'ns ha fet gran. I esperem que continuï així. Bé, hem acabat per avui, així que, com diria el Babarrum, adéu!